I encara en l'àmbit territorial d'aquestes comarques, a Cunit, hi ha nascut un moviment que planteja si la població voldria pertànyer a la comarca del Garraf en comptes del Baix Penedès. Els impulsors consideren que la relació de Cunit amb Vilanova i la Geltrú, per exemple, és molt més gran que amb el Vendrell, en àmbits clau com ho són la sanitat, l'educació o el comerç. De moment volen generar un debat i en un futur poder fer una consulta popular si l'Ajuntament ho considera oportú. El Carles Adán és un dels veïns impulsors del moviment Cunit al Garraf, un grup d'opinió que vol generar debat sobre si la població voldria canviar de comarca. Defensa que a nivell sociològic i funcional, Cunit té molta més relació amb el Garraf que amb el Baix Penedès, però que amb la divisió provincial, marcada pel Pas del Foix, la localitat va passar a formar part de Tarragona. El mateix passa, diu, amb les comarques. Nosaltres no demanem el canvi de províncies d'entrada, no? Demanem això per la nostra relació amb Vilanova i les conseqüències que pot aportar. Si calculem nosaltres els viatges que fem amb una banda o l'altra, diríem que el 90% ho fem a Vilanova o Cubelles, en fi. I posa exemples més concrets que fan referència a aspectes importants com el servei sanitari. Els camins, Sant Antoni... No anem cap a Tarragona. Nosaltres tota la nostra sanitat és Barcelona Sud i els instituts. Vull dir que tenim més sortit cap a aquella banda i vulguis que no al tren, que el Vendrell sempre ha sigut un problemàs molt, molt gran, no? Per anar a estudiar els nostres nanos a la universitat a Tarragona és molt complicat. De moment, aquest grup d'opinió té previst recollir signatures per demanar a l'Ajuntament que faci una consulta al respecte. En aquestes darreres setmanes han fet un sondeig a través de les xarxes socials sobre el canvi de comarca i asseguren que 4 de cada 5 cunitencs que hi han participat hi estarien a favor.